I en bàsquet, victòria i ben contundent de la selecció espanyola femenina. Les jugadores de Lucas Mondelo superaren Holanda, atenció, per un sorprenent 92-26, el segon partit de classificació per l'Eurobàsquet del 2019. La vinicelamera Alba Torrents va sumar 7 punts, mentre que Marta Xargay va ser la màxima anotadora de l'equip en 22. Aquesta és la segona victòria per a les vigents campiones, que ja superaren a Bulgària el primer enfrontament.